Bona tarda, Eduard i banda. Què tal? Com estàs? Ara bé. Ara bé. Ja portem un any, no? Sí, ben bé un any. Què en diries d'aquest any en pandèmia? Doncs mira, al principi m'agradava molt perquè no em sentia culpable de no fotre res. De veritat, sí, dic, hòstia, que bé, el món es para. Com una cançó que vaig fer, Pareu el món un moment, sisplau, i resulta que es fa realitat. Ja has dit que al principi, no? Però llavors... Bueno, hi ha hagut moments de tot, però en general bé, Sí, m'agradaria que continuéssim així. Està bé. Bueno, o acabar de parar-ho del tot, més que tot, m'agradaria. Molt bé, està bé, és una resposta inesperada. Llavors, Eduard, estem preparant aquest concert del 23 de maig, celebrem 10 anys del Sagrat Cor, però ja ha passat un any, perquè ho havíem de fer el maig passat, i serà la tercera vegada... 11. Seran 11 anys, doncs. 11 anys, seran 10 més 1, o no sé com ho vulguem dir. Llavors, amb ganes d'aquest concert? Sí, moltes. I més ara, perquè vindrà en Xavi també, i al final hi serem tots. Doncs podrem gaudir d'un concert especial, serà especial, no? 10 anys d'aquest disc. Què és aquest disc per tu? Bueno, per mi serà com un homenatge a mi mateix, d'entrada, i a la vida, no? Sí, el Sagrat Cor, el cor, no? Que sempre estem entre el cap i el cor, i aquest petit tram, hosti, que costa tant de travessar. Molt bé, un disc especial, no? De mantres, un disc que és molt referent, no? En la teva carrera. Bueno, sí que va ser un canvi respecte al que feia abans, el Sagrat Cor, que inclús el títol m'acostava posar-li. Va ser tot un tema posar aquest títol, perquè jo vinc de col·legi de frares i estava molt rebotat en tot això de l'espiritualitat, de la religió. I aquest disco va ser trobar aquesta espiritualitat que portava dins i no sabia. Molt interessant. Doncs per acabar, has dit això, que tu ja estàs bé, que es pari el món, no? Desitjaries que es parés el món? Sí, estaria bé que acabéssim de desmuntar-ho tot, perquè no sé, jo no entenc quan diguem tornar a la normalitat, hòstia, vaya tonteria, no? Sí. Tornar a la normalitat, aprofitem ja per fer-ho tot diferent. Molt bé, i en la cultura, en aquest espai, no? Jo ara et faria l'última pregunta, no? Perquè és important, no? Que ara que hem parat un any reflexionem sobre la vida, perquè és important, no sé, espais com aquest, que gaudim igualment de la música, de l'art i de... no sé. Sí, jo també desmuntaria la cultura, desmuntaria tot i tornar-ho a fer d'una altra manera, perquè no sé ben bé el que és la cultura, si és el que surt a la tele, si és el que programen els grans concerts, que més o menys tampoc és que nosaltres no hi som mai, per exemple. L'hem de viure d'una altra manera, potser, no? Sí, aprofitar la crisi, perquè de seguida ens espantem, no? Això, quan hi ha alguna cosa que no esperàvem i que ens destarota, doncs és una oportunitat per fer les coses d'una altra manera, i penso que no s'està veient aquesta possibilitat. Molt bé, doncs amb totes aquestes possibilitats que es podrien obrir, us deixo perquè gaudim d'aquest Sagrat Cor. Moltes gràcies, Eduard. Gràcies. Xarxa de colors m'abraça i em porta a casa de
molècules d'aire entren i surten i ens porten l'oxigen que ens cura i ens omple la casa. Una increïble i dolça força d'un color gegant desprèn i ens regala la vida per fer cada instant. Tota visió és nova, clara i transparent. Naixem i morim a fora de l'espai i del temps. Tot és tan fàcil aquí. Tot és i és perquè sí. Tot és tan fàcil aquí. Tot és i és perquè sí. Una meravellosa xarxa de colors, sí. M'abraça i em porta a casa, casa de tots. Milions de molècules d'aire entren i surten i ens porten l'oxigen que ens cura i ens omple la casa. Tot és tan fàcil aquí. Tot és i és perquè sí. Tot és tan fàcil aquí.